El dissabte 17 d'octubre tornarà Aliments per Llibres a la plaça Catalunya de Figueres. Una iniciativa de llibres low cost amb un munt de col·laboradors. Es farà de les 10 del matí a 8:45 del vespre. Ens mantenim amb la línia com l'any passat, es farà a la plaça Catalunya de Figueres, més que res per aprofitar la sinergia de tenir el mercat i poder portar a la recollida també productes frescos, una mica més llarga durada com taronges, mandarines, pomes, cols i patates. L'acte vol ser una gran festa de la solidaritat. Estem demanant aliments, però ho fem d'una manera festiva, que t'ho pots passar, cultural, pots descobrir llibres, pots descobrir autors, pots trobar llibres que feia temps que no veies i els trobaràs allà, i per un paquet d'arròs o un paquet d'un oli d'oliva te'n pots aportar aquests llibres o desconèixer autors. No m'he quitat que els, com dèiem una miqueta l'any passat, que els llibres puguin sortir fora al carrer i ocupar el carrer. No només poden estar al carrer el dia de Sant Jordi, sinó que un dia qualsevol, de qualsevol dia de l'any, també poden ocupar el carrer i ser profitosos per ajudar a omplir el banc dels aliments. Tots els aliments recollits seran per al Banc dels Aliments de les Comarques Gironines, que ajuda milers de persones cada any. Gràcies a gent entusiasta i col·laboradora com l'Ester i l'Abel, doncs, l'any passat, i organismes oficials i empreses fabricants i demés, vàrem arribar a captar 2.800 tonelades d'aliments, un 23% més que l'any anterior. Això es va distribuir a través de l'ordre de les 100 entitats benèfiques que hi ha arreu de la província, i vàrem arribar de l'ordre de les 40.000 persones necessitades. L'any passat, Aliments per Llibres va recollir 2 tones d'aliments. Hi ha entre 3 i 4.000 llibres per intercanviar. Dir-vos que la primera edició es va recaptar aproximadament 1 tonelada i en aquesta tercera edició ja vam doblar i vam passar a més de 2.000 quilos. I el que m'agrada és que, a part de ser una iniciativa molt lloable i una iniciativa solidària en un món tan egoista com el nostre, d'acord, que si els postulats fossin diferents crec que tots aniríem molt millor, el que m'agrada molt és que això s'ha convertit en una festa. Aliments per Llibres començarà amb un pregó dels escriptors Mercè Quartiella i Jordi Casals. Hi haurà actuacions infantils en record de l'animador Oriol Casals, col·laborador d'aquesta campanya que va morir l'any passat. La música vindrà de la mà de DJ Rina, els Crossing en format acústic, i tancaran els Hulais.